Anem ara a Beniflà, a la comarca de la Safor, per a conèixer una gran família. Els Blai, la més major té 92 anys i el més menut només 10 dies. Són rebesàvia i rebesnet, tot un exemple de vida. Rosario té 92 anys i en la tardor de la vida s'ha trobat un regal inesperat. Mucha alegría y mucho placer de tener un niño en la edad que tengo, de tenerlo en brazos y tataranieto. A Rosario i a Joan es separen 5 generacions i es unís el vincle més gran i més fort, la família. Somos una persona muy unida, una familia que no nos podemos separar de uno de otro. Y el niño que ha llegado nos ha unido más. Pilar va perdre a la seva filla Montse, la iaia de Joan. Quan va morir va deixar 6 fills sense mare, però mai no han faltat braços per a cuidar-los. No, a mi mai m'han faltat. Ma mare pues, no està, però gràcies a Déu pues, està ma abuela, està ma tia, són 6 germans. Este xiquet ha portat la felicitat a la família i ha convertit els joves en yayos. Es muy grande para nosotros. Y yo sentirme tía abuela, porque claro, yo he sido tía abuela. I ha donat noves il·lusions, nous motius per a viure als més majors. He creado todo, así es que con más cuidado cuidaré este, porque es más chiquitín y el más bonito de la casa. La vida continua.